Acta de benedicció de la matraca per al campanar de l'església de Sant Pere Apòstol de Moixent. El dia 22 de febrer de l'any del Senyor de 2012, essent Papa Benet XVI i arquebisbe de València don Carlos Osoro Sierra, al finalitzar la celebració de l'Eucaristia en l'interior de l'església parroquial de Sant Pere Apòstol de Moixent, ha sigut beneïda la matraca que serà instal·lada en el campanar de dita església. Es va reunir un gran número de fidels amb la presència del president de l'Associació Campaners de Moixent, Felipe Sánchez Tàrrega, acompanyat d'un grup de campaners i de José Manuel Calatayud Palmí, president de la Junta de Setmana Santa de Moixent, així com confrares d'altres confraries i la Hermandat. 1. Campaners de Moixent, associació que complís 5 anys treballant en la recuperació de tocs tradicionals de campanes manuals, investigant, donant a conèixer els mateixos, vetllant per l'estat de les campanes, va proposar la conveniència de realitzar una matraca per al dol de la passió i mort del Senyor, substituint a les campanes que se silencien del Glòria del Dijous Sant a Glòria de la Vigília Pasqual. Feta la proposta a la parròquia, Campaners de Moixent es va comprometre a gestionar la realització de la matraca, empresa executora, dimensions, elements decoratius, lloc de la seva ubicació en el campanar, finançament. Dins del primer moment, va proposar també la conveniència que reflectira gràficament el testimoni del primer centenari de la cofradia Santo Sepulcro, 1912-2012, i que també mostrara signes d'identitat de les altres confraries i hermandat, així com la dedicatòria al Santíssim Crist del Mont Calvari, patró del poble, i la referència al també patró i titular de la parròquia Sant Pere Apòstol, incloent una referència al 5è aniversari de l'Associació Campaners de Moixent. La matraca serà instal·lada en el campanar en la part superior del portal que alberga la segona campana més antiga de Moixent, datada de 1792, dedicada a Sant Pere, Isidre Llaurador, Antoni, perquè sona durant el Tridu Pasqual, sent la parròquia de Sant Pere Apòstol la propietària de la matraca. 3. La Junta de Setmana Santa de Moixent, any rere any, organitza els actes públics propis d'eixa Setmana Santa, dels misteris de la fe que se celebren commemorant la passió, mort, sepultura i resurrecció de Jesucrist, al mateix temps que promouen la participació en la Setmana Santa moixentina dels mateixos confrares i devots. És evident la seva gran solera, signe de l'interès que la sosté, així com de la seva tradició que de molts anys la nutreix. De fet, en l'arxiu parroquial es conserva el reglamento de la cofradia del Santo Sepulcro, datat a l'abril de 1912, dada que indica que dita confraria ja existia. Enguany, 2012, al complir-se el primer centenari d'aquest esdeveniment, quedarà consignat en el gràfic de la matraca, per a perpètua memòria dels moixentins i moixentines. Es menciona de viva veu que la cofradia de la Soledat es va fundar en aquest mateix temps que la del Sepulcre, cosa que pareix normal i conforme amb el procediment dels cristians, però no hi ha notícies documentals respecte d'això. Les altres confraries i hermandat han sorgit posteriorment, completant un equip harmoniós al servici de la riquesa devota i artística de la nostra Setmana Santa. A tots ells i el reconeixement agraït dels que han precedit en la fe es dedica la present matraca. 4. El rector d'esta parròquia, que ha presidit l'Eucaristia, beneeix esta matraca, així com tots els ferratges i accessoris de la mateixa, realitzats per l'empresa Electrorecamp SL, en forma de creu grega, mesura 90 centímetres de diàmetre, amb 12 martells per la ferra sonar. Els martells de la creu és de fusta de faig. El braç on estan els eixos del cigonyal és de fusta d'inoco. En una de les cares estan les iconografies, referents al titular de la parròquia, les claus i la tiara papal i la inscripció Dues Petrus, l'imatge del Santíssim Crist del Mont Calvari, el dibuix de l'estandard de la cofradia Santo Sepulcro i damunt l'inscripció Primer Centenari de la cofradia Santo Sepulcro 1912-2012. L'anagrama de Campaners de Moixent, amb
5è aniversari de l'Associació Campaners de Moixent 2007-2012. I en l'altra part de la matraca estan els estandards de la cofradía Jesús Nazareno, la Hermandad del Cristo Crucificado, la cofradía de la Dolorosa i de la Soledad. Aquest és un dia molt important en la història i en el patrimoni campanyer de Moixent, ja que nos recorda el so de la matraca en el campanar. I per a suplir aquesta carència, sí que recorda una matraca de mà, fent-la sonar pels carrers. Per a perpètua memòria d'aquest gran acte, s'escriu la present acta, la qual afirmen el president de l'Associació Campaners de Moixent, Felipe Sánchez Tàrrega, i el president de la Junta de la Setmana Santa de Moixent, José Manuel Calatayud Palmí, entregant una còpia a la parròquia Sant Pere Apòstol de Moixent, a l'Associació Campaners de Moixent i a la Junta de Setmana Santa de Moixent. Perquè pugui llegir la llei, les persones que no han estat mai així, puguen també llegir-la i seguir-la. Clar, són 3 exemplars que la firmen, els que la veiem. Preparant el sopo i l'incens i resarem junts. Sí. Sí. Campaners acusant de interés de cariño y responsabilidad. Es bonito que las nuestras cosas se cuiden y se procure lo mejor. Sí. Ahora s'hacemos comentaris i les harem junts. La oració de la veu. La veu del qual ja en els orígens del món va ressonar en els oïts de l'home, invitant-lo a la participació de la vida divina, ensenyant-li coses inefables i saludables. O Déu, que vas ordenar a Moisès, el teu servidor, que emprara unes trompetes de plata per a reunir al poble. O Déu,